Hem visitat aquest matí el centre d'internament d'estrangers de la zona franca. Hem parlat amb dos interns que ens han corroborat que ahir va haver una protesta al pati amb numerosos interns, amb un gran número d'interns, quasi 80 persones es parlava i així, no només d'origen algerià, sinó també d'altres nacionalitats. Amb nosaltres, després de parlar amb ells, entenem que hi ha suficients indicis com per obrir una investigació interna per esclarir els fets, perquè, segons han referit, haurien hagut agressions en la zona de les escales d'una manera absolutament irregular, que és curiós, com a mínim, que els sindicats policials estiguin filtrant tota la informació quan els està convenent i estan tensionant a dins del CIE just els dies que després passen coses. Més enllà o no de que, òbviament, és una protesta, també volem posar de manifest a que fem una reflexió col·lectiva sobre el paper que podria estar tenint aquest sindicat que està filtrant tota la informació als mitjans de comunicació. Estan tots en aquesta situació, han passat tot un viatge per arribar aquí i estan tancats en una situació en la que ningú els diu quina és la seva situació, si podran quedar-se, si podran tornar, no estan podent parlar amb la seva advocada d'ofici, la situació és de tensió, més enllà de la que porta estar en un centre d'internament d'estrangers.